Barcelona Actua vol ser generador d'oportunitats per la gent, per tanta gent que ho està passant malament, ja sigui perquè no té feina, perquè se sent sola, pel que sigui. I només amb aquest contacte, veient-nos els uns dels altres i fomentant aquestes sortides, doncs podrem aconseguir aquest objectiu. I el Dia de la Dona tindrem, com a convidada, com haureu vist a la xarxa, tenim l'Arantxa Uriarte i ens parlarà dels reptes de la dona al segle XXI, però abans volíem també celebrar o tenir el nostre petit homenatge del Dia de la Dona a les dones que lluiten per sobreviure en els països en vies de desenvolupament, com pot ser el Nepal. Vaig conèixer Barcelona Actua, com molts de vosaltres suposo que per la premsa. La primera vegada que vaig entrar a Barcelona Actua vaig pensar que volia jo, que necessitaria jo, no? I vaig demanar si algú podia fer algun intercanvi amb mi d'anglès, perquè jo vull aprendre anglès, perquè viatjo. Llavors som un grupet de persones d'aquí que volem aprendre anglès i un grup de persones de fora que volen aprendre espanyol. I entre ells estava Lili. Lili és una persona que s'ha mogut molt, per molts països per treure endavant la seva escola d'inglès de nens i nenes al Nepal. Ell treballa fora per poder pagar els sous als professors d'inglès que ell té al Nepal. No? The main problem is education for the girls. If in a family there are 4 girls, 3 girls and 1 boy, then the father, mother, they all give attention to only boys in a culture view. So my intention is to give a good education for the girls. Somebody want to visit the school, then my school, and from my side you can visit various places of Nepal. If somebody want to volunteer for minimum 3 months in the school, because 15 days, 1 month the student cannot understand you very well. Then our school or me, they help for Nepalese food and living in the roof of the school. Ella és consultora i coach amb una certificació internacional, ha treballat durant 16 anys en recursos humans i s'ha especialitzat en sostenibilitat i coaching executiu. Ha col·laborat en diverses ONGs i en diversos projectes de desenvolupament sostenible i microcrèdits a l'Àfrica, a l'Àsia i a l'Amèrica Llatina. Un dia, no fa molt de temps, vaig fer una sessió de coach amb l'Arantxa i només us puc dir que vaig tancar els ulls, vaig fer una visualització dirigida per ella i quan els vaig obrir, el món havia canviat. Al col·lectiu, avui en dia, ja hi som, aquí al planeta Terra, 7.000 milions de persones. I hem vist que hi ha com 3 escenaris, 3 situacions diferents de la dona en el món, que tenen molt a veure amb el lloc on viuen. Hi ha un escenari que és un escenari privilegiat als països anglosaxons, no tots, un altre col·lectiu que hi habiten als països europeus, sobretot. També al Japó i alguns països d'Hispanoamèrica. Finalment, arribem a un altre col·lectiu que ho té més difícil que totes nosaltres, que viuen a països com la Xina, Indonèsia, Índia, Àfrica i alguns altres llocs de Latinoamèrica. El que necessitem és el que es diu un canvi de paradigma, no? És a dir, hem de pensar d'una manera diferent i hem d'actuar d'una manera diferent per facilitar que això pugui canviar. I jo el que volia proposar són 3 maneres diferents de fer aquest canvi, propostes legislatives, propostes a nivell corporatiu. Què vull fer veritablement? No? I com puc assolir-ho? En cas contrari, què és el que ens passa? Que fiquem el pilot automàtic. Les dones fem el triple de feines a casa i cuidem dels fills o de la gent dependent 10 vegades més. Pel general, s'espera que la dona tingui més comportaments de recolzament, es diu escolta, acompanyar, un lideratge més participatiu, preguntar idees, fer parlar a la gent i menys competitius, es diu, no? Som més sensibles a les relacions. Es diu que les dones tenim més connexions neuronals, especialment de la part més que controla la part emocional del cervell i la part racional. La intuïció, la manera d'accedir al coneixement sense passar per la part del còrtex. La compassió és la capacitat d'alleujar el sofriment dels altres. Amb tot això, jo crec que les dones tenim molt a fer, molt a dir en aquest món
molta capacitat de transformació de nosaltres mateixes i de la resta del nostre entorn, i que el que tenim per aconseguir és molt. Podem canviar el món. Això és el que volia dir.